Aquest dilluns han començat unes obres que transformaran el carrer d'Antoni de Capmany de punta a punta. Aquesta via, paral·lela al calaix de vies de Sants, es convertirà en un espai amable amb prioritat per als vianants, que incorporarà nova il·luminació i mobiliari. A més, aquest projecte també soluciona l'accessibilitat a la part superior d'aquest calaix, que es convertirà en un futur en un nou espai públic de la ciutat. Així doncs, al llarg dels 700 metres de vial s'hi construiran rampes, escales, ascensors i escales mecàniques. Els passos inferiors de Riera de Tena i Badal també es milloraran per fer-los més segurs. Podem dir que avui comencem a veure la llum al final del túnel i que dintre d'un any aquest carrer serà una meravella de carrer al servei de la gent i havent comptat, evidentment, amb la participació i l'opinió dels veïns i les entitats, que són els que ens han marcat també la pauta a l'hora de dir què és el que volíem pel seu carrer després de tants i tants anys de molèsties, obres i soroll i fums. Aquest procés participatiu també s'està duent a terme per consensuar els usos de la futura Ronda Verda, que actualment es troba a l'espera de la validació del projecte definitiu. D'entre les propostes recollides hi ha les de dotar l'espai amb serveis com fonts i lavabos, mobiliari urbà, jocs infantils i també aprofitar un espai per a instal·lacions esportives per a gent gran. A pocs metres d'aquest punt continuen a ple rendiment les obres dels carrers que envolten el Mercat de Sants. Està previst que a principis de l'any vinent la zona torni a ser accessible i els comerços es revitalitzin. En total s'invertiran més de 20 milions d'euros per transformar un barri que durant anys ha estat fracturat per les vies del tren.